Molt bona nit, família del Hell Contest. Així estem una altra volta. Avui tenim una sorpresa molt especial perquè el nostre Miguel Poblador ens ha preparat unes malaenes o muffins picants que duen tombarrollos. Tenim curiositat de provar-les. I bueno, ara sí l'home ens explicarà un poquet com ha estat el procés d'elaboració. Pues fer unes malaguenes, muffins de chocolate y dic, pero el chocolate solo se queda un poco mort. No tirar-li tombarrollos, sabor, què passa? I així el Javi va preguntar, ho has provat? I no, així ho provem tots junts o res. És cert que és la primera vegada que tastem un dolç en picant. Després de tots els vídeos que hem fet, avui és el primer dia. La primera vegada. Jo també. Sí, és cert, i perdona una cosa. Ara que ve al cap, tenim ahí una mermelada picant. I una xocolatina. Sí, la xocolatina ja m'ha dit, però la mermelada picant que ve de salsa Sierra Nevada, que sabem que té que ser Javi Amanda, pues te dic una cosa, vos pareix bé que tastem primer a palo seco i li posem a palo seco i aprofitem i li fiquem la I li fiquem mermelada? mermelada. Mireu això. Així tenim, mireu, Vaig a fer la mermelada, tu? així n'hi ha 3 malaenetes xicotetes preparades i 2. Mireu això, mireu. Mira. Això que vegeu roig és el vitet amb barrollos i lo blanc que vegeu són les llavoretes. Mireu que meravella. Així que... Bueno, sí, correcte. Anem a... I al final hem decidit que primer farem la cata sense la mermelada de salsa Sierra Nevada i després la farem en la salsa, però és que no hemos hablado de mirar de qué coño sea. Deixa't una cullera, per favor. Sí, por favor. Bueno, es que no tinc llum així, però vamos. Anem a tastar en este moment i tastar... Anem allà. És moruga, escorpion i mango. Hòstia, que vista tens, cabrón. Pues moruga, escorpion i mango. Bueno, anem a primer... ¿Dices 3, uno para cada uno? Sí. Vamos a ello. ¡Tachán! ¡Qué bien, finetes y boles! Vale, saludos. Saludos. ¡Qué esponjosa! Mola molt. Uau. Mola molt perquè no t'has passat en el sucre. No. No, No. Doncs genials. damunt està molt ben equilibrat. I per mi que el picant li potència el gust del xocolate. A mi me parece una idea collonuda. De veres. Se me queda una miqueta curt de picante, però del mitjaria. Molt bo. Es que ara t'apareix el gust del xocolate un poquillo bo. Es una malaena apta para todos los públicos. Sí. Anem a fer-la apta solo para adultos, va. Buah! Olorem això. Tira pa mermelada de moruga, escorpión y ¿qué más será? Y mango. Tira pa carrera el olor. Tira pa carrera. Menos mal que du mango. Sí. Mireu el nostre Miquel com està ahí obrint l'aire. L'altra la deixem sense... A veure, va. Oh! Què collons? Ai. Així han vingut a jugar. Ara anem a partir l'altre Un nivel, per trossos. favor. Inmediatament. Mireu. Mare meva, xavals. Si poguéreu veure la sala, és molt animal, és de ficar-te a plorar, quasi. Pots notar la intensitat. Oloreu, Pepe, oloreu això. Hòstia puta. Sí, això dic jo, tot l'olorat. Aire, xitxa, anem allà. Bé, vaig a fer-la en 4 trossets. Pensa't en tu. Pensa't en tu. Vale, va. Anem allà. Vamos.
Vamos por ellos. Así Bueno, con para mí- 4. Mira. No. Agarra un trosset, agarra ese trosset. La mermelada, que chorra! No la recuperé, Bien, anem allà, vinga. Salut. Hòstia, com pica. Ara. Oh, pica molt, però està molt bona. Ara, se queda la picora ahí. Te'n passes un poquet de la dolcereta de la mermelada i serà... Sí. Però és molt... A mi em pareix una idea Es disfruta espectacular. molt. Què t'ha paregut? Espectacular.